El famus canal de Panama, hicat en servicis en 1914, enta junie es dus oceans Pacific e Atlantic, que coneix pertes d'eficacitat ramu de la multiplicacion des sequeres debudes a cambiaments climatics. En efeit, és un sistema de cluses que ha provedit en aigua riolac artificial alimentado pels pluges e que utilise en mejano 7 milions de litres cubes d'aigua per dia. A començar de l'any 2024, el tràfic fu a reduït de meitat entà a racionar l'aigua. Hi ha més de 5% del negoci marítim mundial que passa per aquest canal e jo baixa d'activitat duradís non è cap envisagado. Es espleitadors que es pensen melleu a reduir el cala des vaixeri o crear riolac artificial en sostén de la primero.